Benvinguts, soc la Mar i avui veurem dins el tema de l'equilibri iònic la definició de solubilitat, què és el producte de solubilitat i com es calculen aquests, com també veurem l'efecte dels iocomuns en aquests equilibris. Els equilibris de solubilitat que veurem avui seran aquells equilibris per sals poc solubles. Si són sals molt solubles, no plantejarem un equilibri perquè pensarem que està totalment dissociada. Per tant, no hi haurà un equilibri. Primer de tot, anem a definir dos conceptes. El primer, solució saturada, serà aquella que està en equilibri o es troba en excés de solut. Llavors, a partir d'aquesta definició, podem definir el que és la solubilitat. Doncs la solubilitat, que la representarem per la S, serà, gràcies a aquesta definició que acabem de fer, la concentració d'aquesta sal poc soluble que tenim en una solució saturada. Com que és una concentració, doncs les unitats serà molar o mols litre. Anem a veure com seran aquestes reaccions de solubilitat, de les quals després plantejarem els equilibris. Doncs serà una reacció on tenim un sòlid que s'ionitza quan es troba en aigua. Això sí, aquestes reaccions no passen de forma directa, sinó que les podem imaginar que es produeixen en dues etapes. Una primera etapa on es produeix el trencament d'aquest retricle cristal·lí, ja que estem treballant sals, on passa de sòlid als ions però en estat gasós. I després una segona part on aquests ions en estat gasós s'hidraten amb aquesta aigua i passen a estar en estat aquós. Ara anem a definir el que anomenem el producte de solubilitat, que s'anomena KS o també KPS. Aquests productes de solubilitat es definiran només pels equilibris, és a dir, per aquelles reaccions de solubilitat que es trobin en equilibri. Com hem dit, serà per aquelles sals que són poc solubles. Llavors, aquí tenim representada el que seria, de forma general, una reacció de solubilitat, on tinc un sòlid que es dissocia amb els seus dos ions. Ara aquí sembla molt estrany, però quan veieu un exemple veureu que és molt senzill. Llavors, hem de definir la seva KPS de forma semblant com també definíem les constants d'equilibri. Llavors, en aquest cas, el que serà la concentració dels ions elevat al seu factor estequiomètric, però el que no apareixerà és la concentració del sòlid, perquè aquesta la considerem constant, com també fèiem de forma semblant quan treballaven les constants d'equilibris en els àcids i bases, doncs ja estaria considerada en aquesta mateixa constant. Veiem-ne un exemple i veureu que és més senzill del que sembla. Per exemple, si tinc la reacció de solubilitat del clorur de plom, és a dir, el clorur de plom en aigua que es dissocia amb plom 2+ i amb dos clorurs. Doncs per calcular-ne la KPS hem de mirar la concentració de cada un dels ions i s'hauran d'elevar el seu factor estequiomètric. Per tant, ens quedarà que la KPS, el producte de solubilitat del clorur de plom, és la concentració del plom 2+ per la concentració del clorur al quadrat. Què podem veure a partir d'aquesta definició? Doncs que com més alt sigui aquest producte de solubilitat, ens estarà indicant que tinc més concentració d'ions, voldrà dir que s'ha dissolt més, per tant ens estarà dient que una KPS alta vol dir que aquell sòlid tindrà una solubilitat més alta. Veiem ara com podem calcular la KPS a aquest producte de solubilitat si tenim el valor de la solubilitat. Per exemple, si tinc el valor de la solubilitat del clorur de plata, com puc calcular el seu producte de solubilitat? Doncs el primer de tot que haurem de fer és plantejar la reacció de solubilitat, per així d'aquesta manera poder plantejar aquest producte de solubilitat. Doncs el clorur de plata sòlid, quan està en aigua, es dissocia amb plata aquosa i el clorur també en estat aquós. Per tant, d'aquí jo puc plantejar que la KPS és igual a la concentració de l'ió plata per la concentració del clorur. Però com sé quan valen aquestes concentracions? Doncs hauré de mirar estequiomètricament què passa amb aquesta reacció. Doncs en aquest equilibri el que veig que inicialment tinc una certa quantitat d'aquest sòlid, però que en equilibri haurà reaccionat una certa quantitat que li diré S, és a dir, aquella que s'haurà pogut dissoldre. Per tant, aquí tindré una concentració S també per la plata i una concentració S també pel clorur. Llavors, aquesta KPS la
la puc escriure en funció d'aquestes concentracions, que seran S per S, per tant, S al quadrat. Llavors, com que jo tinc el valor de la S, simplement l'he de substituir per tal de calcular la KPS. És a dir, serà 1,34 per 10 a la menys 5, tot això al quadrat, que valdrà 1,8 per 10 a la menys 10. Per tant, això serà el valor de la KPS del producte de solubilitat del clorur de plata. Si amb la solubilitat podem calcular la KPS, doncs també podem fer al revés, amb la KPS calcular la solubilitat. Anem a fer un exemple. Si sabem que el producte de solubilitat de l'hidròxid de magnesi és de 7,1 per 10 a la menys 2, anem a intentar calcular-ne la seva solubilitat. Doncs, primer de tot, també haurem de plantejar l'equilibri de solubilitat. En aquest cas, tenim l'hidròxid de magnesi sòlid, que es dissocia amb magnesi 2+ en estat aquós, i en aquest cas, fixem-nos que tenim dos hidròxids. Ara ja tenim la reacció plantejada. Anem a plantejar l'equilibri. En principi tindríem una certa concentració que no sabem quina és, però sabem que reaccionarà una certa quantitat quan ens trobem en equilibri. Llavors, quina quantitat tindré d'aquests ions? Tindré una quantitat S, la que hagi reaccionat de magnesi, però d'hidròxid el que faré és tindre'n el doble, ja que per cada un d'hidròxid de magnesi en tinc dos hidròxids. Ara amb això puc plantejar la KPS, que serà la concentració del magnesi per la concentració de l'hidròxid al quadrat. Com que sabem quines són aquestes concentracions en l'equilibri, ho podem substituir per S per 2S al quadrat segons la taula que acabem de fer. Llavors, la KPS serà igual a 4S al cub. Com que tenim el valor de la KPS, simplement aïllant la S podré obtenir el valor de la solubilitat. Doncs S serà arrel cúbica de KPS dividit per 4. Substituint el valor de la KPS que em donen, que és 7,1 per 10 a la menys 12, em dona un valor de 1,21 per 10 a la menys 4. En aquest cas es tracta de solubilitat. Com que la solubilitat és una concentració, tindrà unitats, i en aquest cas mols litre o molar. Com que estem parlant d'equilibris iònics, doncs també haurem de veure què passa quan alterem aquest equilibri. Per exemple, amb el que anomenem efecte ió comú. Si jo tinc, per exemple, aquesta reacció de solubilitat, veig, doncs això, que tinc un sòlid que es dissocia en dos ions. Si el que faig és afegir un d'aquests ions que és comú en aquesta reacció, doncs aquest equilibri s'alterarà. De quina forma? Doncs si jo augmento la quantitat de bromur o la quantitat de plates, què passarà? Que es desplaçarà cap a l'esquerra segons el principi de Le Chatelier, per tant, de compensar aquest canvi que jo he fet, i això farà disminuir-ne la solubilitat. Per què? Perquè el que estarà fent és augmentar la quantitat de precipitat que tinc. No n'hi haurà tant de dissolt. Veiem un exemple de com afecta aquesta presència d'un ió comú. Per exemple, si volem calcular la solubilitat del fluorur de calci, sabem la seva KPS en tres situacions. Quan està en aigua pura, quan està en una solució de clorur de calci o quan està en una solució de fluorur de sodi. Comencem primer de tot calculant-lo amb l'aigua pura, que seria com hem fet fins ara. Doncs primer de tot plantejo la reacció de solubilitat, tinguent el fluorur de calci que es dissocia en calci 2+ i dos fluorurs, tot en estat aquós. Per tant, per calcular la solubilitat, primer hauré de calcular la KPS segons estan en equilibri, que sabré que aquí tindré S i aquí 2S. Per tant, la KPS serà igual a la concentració del calci per la concentració del fluorur al quadrat. Llavors, sabent el valor de la KPS, jo ho puc substituir i aquí substitueixo pel que tinc al quadre, que és S per 2S al quadrat, per tant, igual a 4S al cub. Llavors, podem calcular que la solubilitat és igual al cub de 3,2 per 10 a la menys 4 dividit per 4, donant un valor de 2 per 10 a la menys 4 molar. Això seria, doncs, la solubilitat en el primer cas
de 2 per 10 a la menys 4 si es troba en aigua pura. Què passa en el cas de que el fluorur de calci es trobés en clorur de calci en una concentració de 0,1 molar? Doncs que ara en equilibri no tindria exactament això. Per què? Perquè aquest clorur de calci estaria dissociat en calci i 2 clorurs. Per tant, tinc aquest ió en comú. Voldrà dir que tinc més quantitat de calci 2+. Quina quantitat? Com que es dissocia completament, doncs tindré una concentració afegida aquí de 0,1. Ara ens ha canviat aquesta concentració. Per tant, el valor de la solubilitat serà diferent. Si plantegem aquesta equació tinguent en compte que la concentració de calci és 0,1 més S, doncs l'equació serà una mica complicada. Per agilitzar aquest càlcul, pensem que el valor de la solubilitat serà un valor baix. Per tant, això ho podré aproximar a 0,1. Per tant, ara aquest càlcul és molt senzill. Calculem que la concentració de calci 2+ és 0,1 i la del fluorur és de 2S al quadrat. Per tant, si aïllem, veig que S és igual a l'arrel quadrada de KPS partit per 0,4. I si fem el càlcul, tinguem present que la KPS és 3,2 per 10 a la menys 4, això val 8,9 per 10 a la menys 6 molar. Doncs fixem-nos que ara ens ha donat un valor més baix de solubilitat. Vol dir que si tinc presència d'aquest ió comú, doncs la solubilitat m'estarà disminuint. Per acabar, veiem què passa si en aquest cas està en una solució de fluorur de sodi. A veure, si encara que tingui la mateixa concentració, afectarà de la mateixa manera a la solubilitat o no. Ara què tinc? Doncs que el fluorur de sodi també es dissocia per complet, donant-me sodi i fluorur. Per tant, tinc aquest ió comú. Com que es dissocia completament, tindré una concentració de 0,1 del fluorur. Per tant, aquí hauré d'afegir aquesta concentració. Ara ja no tinc 2S, sinó que he afegit una certa quantitat de fluorur. Per això, si ho substitueixo a l'equació de la KPS, veig que tinc S per 0,1 al quadrat. També fem el mateix que abans. Aquí aproximem aquest valor que serà de 2S, però serà molt petit si li afegim a 0,1, no serà apreciable aquest canvi. Per tant, fem també aquesta aproximació. D'aquesta manera ens queda una equació molt senzilla a resoldre, que S és igual a KPS dividit 0,01. Per tant, la KPS serà 3,2 per 10 a la menys 9 molar. Comparem-ho també amb la resta de resultats, veurem que en aquest cas encara ens dona més petita aquesta solubilitat. Això estarà relacionat amb l'estequiometria de la reacció. Per això no podem dir que amb les mateixes concentracions afecti de la mateixa manera la solubilitat. Doncs fins aquí l'explicació del que és la solubilitat, el producte de solubilitat i com es calculen, com també com afecta la presència d'un ió comú en aquests equilibris. Espero que hagueu entès aquests conceptes. Si teniu qualsevol dubte o suggerència, si us plau, deixeu-ho als comentaris. Si us ha agradat el vídeo, poseu un m'agrada. Si us agrada el canal, us hi subscrigueu i el compartiu. Moltes gràcies!